Bon dia a tots. Per anunciar la resurrecció, era tradició antiga que els mariners del marítim foren els que voltejaren les campanes de la catedral de València. A canvi, rebien unes coques que després portaven en les barques. Unes barques que solcaven el Mediterrani, la mar que és bressol i cruïlla de cultures, on hom pot trobar costums semblants per tot arreu. Hi ha nombrosos exemples d'eixes coincidències de tradicions nostres amb les que tenen en altres països de la conca mediterrània. No sabem si passaren d'ací allà o fou al contrari. Per posar un exemple, a la coneguda illa grega de Corfú també mantenen el dissabte sant el costum de trencar plats i aigua pels balcons. Allí diuen que el soroll representa que el missatge de la resurrecció ha de ser escoltat en veu alta i que la mort ha quedat vençuda. Tot entre focs d'artifici, mentre les campanes de les esglésies anuncien que tot lo vell ha d'estar llançat fora. Un altre exemple, en l'anterior intervenció parlava de la granitula, que és el nom que pren un tipus de caragol marí en forma d'espiral i que a Calvi, població de Còrsega, pren la processó que es fa el divendres sant amb el mateix ritual que ací a la plaça de la Creu el diumenge de Glòria. I si parlem de menjars, els dies de Pasqua també es reuneixen famílies i amics en grups, perquè al Mediterrani no entenem la vida sense abraçar-nos, besar-nos, tocar-nos i menjar, clar. No es tracta avui de parlar de la gastronomia tradicional en general, sinó del dolç típic de Pasqua, la mona, paraula que ens arriba del terme àrab munna, que era un regal que feien els moriscos als seus senyors. I el que més destaca en la nostra mona és l'ou, envoltat de la massa del panquemal que pren les formes més distintes. El simbolisme de l'ou està generalitzat per tot arreu i en diferents cultures com símbol de la fertilitat, l'esperança i el renaixement de la vida. L'ou és el símbol de la vida que es renova i de fecunditat. Està relacionat amb el significat de la Pasqua com la festa de la primavera i del floreixement de la naturalesa. A Malta, el diumenge de Pasqua, als xiquets es regala un dolç tradicional que es diu la figolla, que és un pastís amb les formes del tradicional simbolisme cristià com la creu o el peix, encara que actualment també ha pres moltes més formes i du un ou de xocolata al centre. En França, tant en la regió dels Pirineus orientals com en la Provença, els ous adquireixen una rellevància especial des de temps antics dels romans que consideraven l'ou com símbol de vida i fecunditat. Aquesta tradició fou assimilada pel cristianisme que també considerava l'ou com un símbol de la resurrecció. És en el segle XIII quan comencen a aparèixer els primers ous pintats de roig com la sang de Crist. A Perpinyà, el goig dels ous és una tradició que aplega des de l'edat mitjana. Els grups corals recorren els carrers i es paren baix les finestres de les cases. Allí canten i els veïns els acosten una cistella amb ous que serviran per fer la tortilla pasqual. En València, era tradició que els padrins i els iaios regalaren la mona als fillols o als nets el diumenge de Pasqua. Després del berenar es menjava la mona. Els enamorats procuraven trencar l'ou mútuament per refermar la simpatia i afecte. Però tampoc eixa és una singularitat de València, perquè a Atenes els ous de color que allí estan pintats de roig també es trenquen en el cap del company en la reunió. Tot ha canviat. Aleshores, fins on m'arriba la memòria, després de dinar, les famílies amb xiquets o els corros d'enamorats o a punt, m'empreníem camí de la platja, l'horta o el riu. En les cistelles, llonganissa de Pasqua, bocadillos i la mona. Imprescindible per als més menuts el catxirulo, la corda, una pilota i per als més majors una botelleta. Eren dies de Pasqua. Pel camí, cançons amb lletres amb doble sentit. Per la nit, tornada a casa. En la foscor, dos mans que s'enllacen i algun que altre bes furtivament consentit. Impossible d'entendre avui. Sols els que ho hagin viscut entendran que molts ho enyorem i s'emocionem. Un dia de Pasqua Pepito plorava perquè el catxirulo no se li empinava. La tarara sí, la tarara no, la tarara mare que la balle jo. Que passem tots un bon dia.